Bé, d'aquí de l'Hotel Lars Magna, previ en el sopar col·loqui que organitzant l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, anem a fer una roda de premsa per els periodistes aquí presents, però abans voldria que presenteu-vos les tres persones que ens acompanyaran avui en el sopar i que són aquí presents. El doctor Alfred Moritz de Zayas, és membre del Comitè de Drets Humans a Ginebra. Si haguessin d'explicar el seu currículum acabaríem l'hora, per tant, amb aquest hi té aquí damunt tota una sèrie de llibres publicats que podreu veure, més de 10 llibres editats, i expert tot el que fa referència als drets humans i als drets internacionals i l'autodeterminació. Albert Pont, president del Cercle Català de Negocis, que ens parlarà també de tots els temes de dret internacional, de la via guineana i també, sense cap dubte ni una, de tots els temes relacionats amb aquests procediments a haver de seguir per poder arribar a l'exercici del dret d'autodeterminació per un poble. I el Xavi Campos, expert en dret internacional, en relacions internacionals, és secretari general del Cercle Català de Negocis i és la representació del mateix Cercle Català de Negocis en tots els temes de la Unió Europea, que ens parlarà de les reclamacions presentades davant Nacions Unides en relació amb aquest precisament incompliment de normativa internacional en defensa del dret d'autodeterminació. Ells ara ens faran una petita introducció dels temes que trataran avui i vespre en el sopar i després els periodistes que sou aquí presents podreu formular-los totes les preguntes que cregueu oportunes. Res més, donar les gràcies a l'organització d'Ars Magna per preparar-nos aquest entorn i donar-nos totes les facilitats. Moltes gràcies. Pues muy buenas tardes. Como sabéis, el derecho de autodeterminación es viejísimo. No es una invención de Woodrow Wilson, ni tampoco una invención de la Carta de Naciones Unidas. Ya el gran Francisco de Vitoria en el año 1530 ya lo formuló con respecto a los indígenas de las Américas. Y está muy bien anclado, desde luego, en la Carta de las Naciones Unidas, artículo 1, artículo 55, el capítulo 11 y 12, enteramente dedicado a la autodeterminación, en el Pacto Internacional de los Derechos Civiles y Políticos, artículos 1, también el Pacto Internacional de los Derechos Económicos, Sociales y Culturales. Ha estado reforzado en resoluciones de Consejo de Seguridad, resoluciones de la Asamblea General. Yo le dediqué un informe a la Asamblea General en el año 2014, que fue muy bien recibido, y luego en mi libro Building a Just World Order, le dedico el capítulo 5 enteramente a la teoría y la práctica del derecho de autodeterminación, con lo que se llama en inglés un case study. Es decir, yo aplico la teoría y práctica al caso de Cataluña. Así que lo ven aquí, es un capítulo relativamente largo, son más de 50 páginas. Y entonces el anexo, the application of the right of self-determination in the case of the people of Catalonia, case study. En su momento, en mayo del 2018, poco después del referéndum del 1 de octubre del 2017, yo produje unos apuntes prácticos para la apreciación de las actividades y alegaciones relativas al ejercicio pacífico y democrático del derecho de autodeterminación de los pueblos en relación al caso específico del pueblo catalán. Esto es un texto relativamente técnico sugiero que tenga tiempo, que se lo lea, porque no solo yo presento las normas
pero doy ejemplos cómo las normas se aplican y cómo en particular han sido incorporadas al ordenamiento legal en España. Porque España, de conformidad con su Constitución de 1978, pues el artículo 96 prevé que el derecho internacional y en particular los derechos humanos, los tratados de derechos humanos, toman prioridad, están incorporadas directamente al sistema legal de España. Y eso inmediatamente trae el Pacto de los Derechos Civiles y Políticos, trae la Carta de Naciones Unidas y trae el derecho de autodeterminación, que todos los profesores de Derecho Internacional están de acuerdo que ya se considera como jus cogens, es decir, hay el derecho duro y el derecho suave, pero el derecho duro, más duro, es lo que se llama el jus cogens. Y no solo eso, es erga omnes, tiene esta categoría que no solo se aplica al Estado que ha ratificado un tratado, pero hay un interés general de la comunidad internacional de que ciertos derechos se apliquen, y por muy buena razón. Como yo escribí ya en mi informe a la Asamblea General, la realización del derecho de autodeterminación es una estrategia de prevención de conflictos locales, regionales, que luego se convierten en una amenaza a la paz y la seguridad internacionales. Eso es una consideración que tienen que entender, porque la aspiración a ejercer autodeterminación, ya sea interna mediante un federalismo, mediante un estatuto generoso de autonomía, o ya sea por secesión, ya sea por lo que se llama hoy en día remedial secession. Remedial secession es un nuevo concepto que surge durante las guerras de Yugoslavia, en particular con respecto a Kosovo. Pues bien, el punto que yo quería resaltar para que lo comprendan, no solo que España está obligada a respetar y a promover el derecho de autodeterminación, más allá de eso, todos los países de la Unión Europea están obligados, porque es un derecho erga omnes. Todos los miembros de la Unión Europea tienen una obligación también de conformidad con el Tratado de Maastricht y sobre todo el Tratado de Lisboa, artículo 2, a cerciorarse que todos los miembros de la Unión Europea observen y promuevan los derechos humanos y en particular también el derecho de autodeterminación. En Europa hay muchos conflictos de autodeterminación que el Comité de Derechos Humanos, hasta ahora yo fui el jefe de peticiones, es decir, todas las quejas pasaban por mi oficina, y también fui el secretario del Comité de Derechos Humanos por varios años. En todo caso, el comité ha emitido una observación general que refuerza esa importancia capital que tiene el derecho de autodeterminación con respecto a todos los otros derechos. Es decir, el derecho a la cultura, a la identidad, al lenguaje, todo eso no solo se refleja en el artículo 1, pero tiene su impacto en los artículos
14 y 19 y 21 y 22 y 25. 25 es el derecho a la democracia, si quieres, el derecho al voto, a la expresión, a un referéndum, etcétera. Y desde luego también el artículo 27. Aunque desde luego los pueblos no les gusta que los traten como minoría. El artículo 1 nos habla del derecho de autodeterminación de los pueblos. El artículo 27 nos habla del derecho de las minorías. Y la mayoría de los casos que hemos tenido en el Comité de Derechos Humanos tratan de los pueblos como si fueran minorías. Eso va a cambiar, porque el ambiente ha cambiado desde los últimos 30 años, ¿no? Ya el enfoque es algo diferente. Pero yo quisiera decir para los europeos, para el campo europeo, conocemos todos el referéndum que se llevó a cabo en Escocia, cosa que puede repetirse en cualquier momento. También el derecho de autodeterminación del pueblo irlandés, que sufrió cientos de años bajo el yugo británico. Tenemos en Francia los bretones, tenemos en Francia el pueblo de Córcega, que francamente Córcega fue robada por Louis XV, no tiene nada que ver con Francia. Y si el pueblo de Córcega quiere separarse, pues eso sería enteramente posible. Los alemanes del Tirol, del sur, eso también es otro pueblo que puede aspirar a la libre determinación, cosa desde luego que tiene que ser de manera pacífica y de manera democrática. Y ahí es donde Naciones Unidas pudiese ser muy útil en organizar una encuesta y luego organizar un referéndum, como Dios manda, bien monitoreado. El problema es que Naciones Unidas, ¿quiénes son Naciones Unidas? Son los 193 estados. Y trata de convencer a los 193 estados de hacer algo. Pues por eso es que hay tanta inacción en el sistema de Naciones Unidas. En todo caso, Naciones Unidas nada más que ha llevado a cabo referéndum después de que decenas de miles de civiles han sido masacrados. Hubo el referéndum en Timor-Leste, que terminó con la independencia de Timor-Leste. Hubo el referéndum entre Etiopía y Eritrea. Hubo el referéndum en Sudán. Pero Naciones Unidas siempre llega muy tarde, después de que han muerto decenas y decenas de miles de gente. Por eso sería tan importante que Naciones Unidas, yo lo he escrito en mis informes, se lo he sugerido a un sinnúmero de embajadores que empujen para que haya un special rapporteur y un special advisor on self-determination en el sistema. Pero regresando al panorama europeo, yo lo que quisiera ver es que el Parlamento Europeo reconozca la función del derecho de autodeterminación para garantizar la paz, para garantizar la cooperación interna en los Estados miembros de la Unión Europea, pero también en la región, para tener un ambiente pacífico y democrático. Y lamentablemente la reacción de los países europeos cuando hubo el referéndum del 1 de octubre del 2017 no fue satisfactoria. Yo lo lamenté mucho porque yo en aquel momento era el relator especial sobre el orden internacional y yo saqué un sinnúmero de comunicados de prensa diciendo que desde luego el derecho de llevar a cabo un referéndum
está protegido por el Pacto de los Derechos Civiles y Políticos, está protegido por el artículo 19, por el artículo 21, por el artículo 22, por el artículo 25, etcétera, etcétera. Y además España está obligada, porque como ya dije, el artículo 96 de la Constitución incorpora el derecho internacional y los derechos humanos en el orden nacional. Y el artículo 10, párrafo 2 de la Constitución va más allá. Dice que hay que interpretar toda la legislación española a la luz de los tratados de derechos humanos, en particular la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Así que no hay escape. Existe ese derecho, pero ese derecho no pudo ser practicado. Hubo violencias. Yo tuve la oportunidad de entrevistar personas que fueron apaleadas. Yo tuve oportunidad de conocer a un señor que perdió un ojo por una bala de caucho de la policía. Yo hablé en el Parlamento Europeo sobre este escándalo y mi conclusión fue clara. Aquí hubo una violación crasa del artículo 2 del Tratado de Lisboa que debió haber tenido consecuencias. Debió haberse abierto una investigación de conformidad con el artículo 7 de la Convención de Lisboa. Pero ahí, lamentablemente, como lo he escrito yo en otro libro mío, en este libro, tenemos una situación de los derechos humanos muy politizados y ha surgido lo que yo llamo una industria de los derechos humanos. Este libro, que ha tenido unas críticas estupendas de Human Rights Industry, es el tercero de una trilogía de derechos humanos que yo publiqué, en el cual yo muestro los problemas que hemos tenido en Naciones Unidas con la politización de los derechos humanos y la aplicación de derechos humanos con dobles raseros. Es decir, se aplica aquí, pero aquí no. Y uno quiere a ver que existe una lógica porque es así. No hay lógica, es simplemente poder. Es arbitrariedad. Y eso le resta autoridad y credibilidad al sistema de Naciones Unidas. Y no siempre funciona. El paisano, el ciudadano, piensa que pues iremos a la Corte Europea de Derechos Humanos o iremos a la Corte de la Unión Europea en Luxemburgo o iremos al Comité de Derechos Humanos. Pues bien, hay que hacerlo, vale la pena. Sin embargo, no piensen por un momento que los jueces son santos o que los jueces son neutrales y que los jueces no tienen sus propios prejuicios. Yo he visto mucho abuso en la Corte Europea de Derechos Humanos y he visto decisiones, fallos que son, desde el punto de vista legal, aberrantes. Es decir, fallos que son evidentemente políticos. De manera que si uno quiere tener éxito en una queja presentada al Comité de Derechos Humanos, presentada a la Corte Europea de Derechos Humanos, hay que preparar el camino con información. Es decir, la mayoría de los jueces no tienen la menor idea cuál es la situación en Cataluña, igual que no tienen la menor idea cuál es la situación en Córcega. Y tienen que informarse. Y usan, claro, los conocimientos limitados que tienen para apreciar una situación.
Cuando es muy contencioso, como cuando se trata de la independencia de un Estado, pues hay que informar a aquellos que van a tomar la decisión. Y eso es algo que no se ha hecho, porque yo hablo con muchos embajadores y lamentablemente es que sería inhumano esperar que ellos sean expertos sobre todos los estados. No pueden saber lo que está pasando en Egipcio o lo que está pasando en la India, ¿no? Pero termino con una advertencia. No piensen que las aspiraciones del derecho de autodeterminación están exhaustas, que se terminaron con la descolonización de África y la descolonización de Asia. Hay docenas de aspirantes a autodeterminación. En primer lugar, los palestinos, evidente, los palestinos, pero los kurdos, los tamiles de Sri Lanka, los saharauis de Morocco, los igbos y igones de Biafra, los bubis de Guinea Ecuatorial. Hay montones de pueblos que tienen derecho a la autodeterminación y Naciones Unidas debería de facilitarlo. Esa sería una labor de paz. Sin embargo, faltan los líderes que impulsen y que inspiren al secretario general y que lo ponga en la agenda. Esto es lo que deben de hacer. Pues he hablado ja suficiente. Bé, diverses coses. En primer lloc, gràcies per l'assistència. Comentar-vos que l'experiència del procés sobiranista acaba amb el convenciment que Catalunya ho va tenir més a tocar del que ens pensàvem. Els polítics ens van fer perdre una oportunitat històrica. No sabem fins a quin punt hi havia complicitats a nivell internacional que estaven disposades a assumir el risc de reconèixer una Catalunya independent, però es van trobar desemparades, desprotegides, quan el govern de la Generalitat de Catalunya no va fer efectiu el mandat popular i no va fer efectiu el control efectiu del territori. Per tant, si Catalunya avui dia no és un estat independent és perquè Junts, Esquerra Republicana i les CUP no han volgut que esdevingui un estat independent. La classe política catalana no ha volgut que Catalunya esdevingui un estat independent i per això ens trobem on ens trobem. Es van estimar més entregar-se a la justícia espanyola. Òbviament això és un oxímoron, no? Justícia i espanyola de la mateixa mà no hi poden anar. Es van estimar més seguir un guió pactat amb l'estat espanyol, que continuen seguint, des de les més altes instàncies de la Generalitat, des de les més altes instàncies del Consell de la República, i aquest guió porta a entregar-se a l'estat espanyol, a obeir, a sotmetre's a l'obediència de la justícia espanyola, amb la indignitat d'un procés jurídic plagat, minat d'errors o de, diguem-ne, de manca de seguretat jurídica, de manca de rigor, amb acceptació de proves manipulades per part dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Era, doncs, una escenificació, era l'escenificació d'una derrota pactada. Una derrota, però, que no ens involucra a nosaltres, perquè nosaltres ja el 2015, i parlo com a Cercle Català de Negocis, ja el 2015 ens vam desvincular del procés sobiranista. Fins al 2015 vam col·laborar amb la Generalitat en nombroses qüestions de successió d'estats, vam participar amb el Consell Assessor per la Transició Nacional, amb temes com el repartiment de béns i deutes de l'estat espanyol, qüestions com la transmissió dels tractats internacionals o l'adhesió de Catalunya als organismes internacionals i també qüestions com el reconeixement internacional de Catalunya. Per tant, vam poder col·laborar i el mateix Xavier Campos va poder fomentar
el desenvolupament d'algunes d'aquelles estructures d'estat, com per exemple una agència de duanes catalana que pogués garantir el trànsit marítim internacional des del minut 1, sota l'empara de les Nacions Unides, amb software de les Nacions Unides i sota protecció, diguem-ne, d'experts en aquest àmbit d'organismes internacionals. Tot això i més es va posar en mans de la Generalitat i tot això i més va quedar en un calaix. Per tant, entenem que des d'un bon principi ni Junts, ni Esquerra Republicana, ni les CUP van voler fer la independència legal, democràtica i pacífica que esperàvem i s'han comportat, tant des de la Generalitat de Catalunya com des del Consell de la República, s'han comportat com a societat civil. Les nostres autoritats s'han comportat com si fóssim societat civil. I no hi ha res més indigne que una autoritat que reclama esdevenir sobirana que es continuï comportant com una entitat de la societat civil. Perdoneu, no, a veure, aquí el que ens ha mancat és una font de poder. I s'han estimat més presentar-se davant de la justícia espanyola o fugir a l'exili que exercir aquest poder. I és evident que l'estat espanyol s'ha oposat de forma violenta a l'exercici del poder, de l'exercici del dret a l'autodeterminació, quan estava obligat a respectar-lo, i no només, estava obligat a promoure aquest exercici, el dret a l'autodeterminació, de la mateixa manera que el Canadà va promoure el dret a aquest exercici al Quebec o al Regne Unit a Escòcia. Veient, doncs, aquesta actitud perversa de les autoritats espanyoles, on incloc les autoritats colonials de la Comunitat Autònoma de Catalunya, sense excepció, ens trobem amb una situació que ha canviat. Ens trobem que el president Puigdemont abandona el Consell de la República, no sense haver mig enfonsat el vaixell, perquè d'aquell Consell de la República n'esperàvem que fos un govern efectiu a l'exili. N'esperàvem que pogués exercir la seva autoritat amb les limitacions que té no tenir una implantació territorial. Però des del Consell de la República es podien fer moltes coses. El Consell de la República podia haver constituït ministeris que funcionessin com a empreses privades i podia haver constituït ministeris amb un poder real. Podia haver creat un Ministeri d'Educació per donar beques a estudiants catalans en nom de la República de Catalunya. Qui s'hagués negat a rebre una beca, ni que fos simbòlica, en nom d'una República de Catalunya que efectivament encara no té el reconeixement internacional, però que té el teu propi reconeixement? Amb un exercici polític podries haver donat contingut a aquest poder polític i podries haver-lo legitimat. El Consell de la República podria haver creat un ministeri d'empresa que donés finançament a startups. Quina empresa no hagués volgut un finançament, per poc que fos, per simbòlic que fos, en nom de la República de Catalunya, i estàs donant contingut? O podria haver creat un Ministeri d'Habitatge per tal de fomentar la protecció oficial a habitatges en nom de la República de Catalunya. I tot això no és fer volar coloms. És a dir, i en comptes d'això, el que es fa és crear una entitat que està pensada més aviat per finançar un partit polític. El que sigui, ja m'és igual, perquè aquí ja no distingeixo. Escolti'm, és que no és això. Per tant, amb l'abandonament del capità del vaixell ens trobem amb un dilema. Què fem? Deixem que el vaixell s'enfonsi i el deixem morir i creem plataformes alternatives des de la societat civil, que això es pot fer, amb la condició que mai de la vida hem de permetre que un polític s'hi fiqui, perquè si no ja hem begut oli. O bé
reflotem aquest vaixell. Per tant, amb aquestes eleccions al Consell de la República se'ns presenta aquest dilema i ja fa uns mesos vam entrar en contacte amb en Jordi Castellà, que en Jordi Castellà és jurista, també és expert en dret internacional i, com sabeu, va proposar una via guineana, una via de Nacions Unides per fer efectiva la independència de Catalunya des d'una posició legal, democràtica i pacífica. Havia de complir aquestes condicions sota el seu parer. Molt bé, i ho va presentar, que no és res més que activar el procés de descolonització, els mecanismes que porten a la descolonització de territoris no autònoms aplicat al cas de Catalunya. Bé, amb això el que es pretenia és aportar tot un bagatge, tot un valor i una rigorositat al procés d'independència per tal que, com dic, fos legal, democràtica i pacífica, i l'aportació d'en Jordi Castellà també s'ha de subratllar algun concepte com el del reconeixement previ. És a dir, és possible activar el reconeixement previ d'alguns estats per tal que ja avalin la candidatura de l'estat català, de la República de Catalunya, als organismes internacionals i a la comunitat internacional. També caldria veure quins reconeixements previs tens, perquè no té el mateix valor polític, malgrat que tots els països del món jurídicament són iguals, oi? No té el mateix pes polític el reconeixement d'uns estats que d'un altre. Però sigui com sigui, la via guineana, la via de Nacions Unides, s'ha de complementar també amb el que anomenem via única, que vam presentar nosaltres també en un llibre ara fa uns anyets, que es fonamenta en el control efectiu del territori i en la defensa de les institucions del país, davant d'un estat que hem vist que és hostil. En el moment en què tu et dotes de subjectivitat internacional, encara que no et reconegui ningú, tu ets un estat, Convenció de Montevideo, no necessites el reconeixement de ningú per ser un estat, sinó el teu propi reconeixement i la voluntat d'actuar com un estat, que és el que ens ha mancat, deixar de ser societat civil, que les nostres autoritats deixessin de ser societat civil per passar a actuar com un estat, amb els mecanismes d'un estat, d'acord? Això marca la diferència entre la nit i el dia. Això és el que demanàvem al govern de la Generalitat i això és el que vam demanar al Consell de la República i ens vam trobar que ni un ni l'altre ha actuat ni actuarà mai com a font de poder. A menys que hi hagi i que promovem un canvi en la direcció del Consell de la República i per aquest motiu aprofitem la nostra estada aquí per presentar la candidatura de Jordi Castellà a la presidència del Consell. Malauradament ell no ha pogut assistir, però presentaré jo la seva candidatura, la faré pública, i dir que si guanya Jordi Castellà, el Cercle Català de Negocis entrarà en el Consell de la República, cosa que en aquests anys no hi hem volgut tenir-hi relació perquè és que vèiem que les coses no anaven bé, que hi havia massa politiqueria, que hi havia masses interessos econòmics en els quals no hi hem volgut participar. La diferència entre ser autoritat i ser societat civil és que el Consell de la República anava pel territori a entrevistar-se amb altres entitats de la societat civil passant el plateret. Clar, quina autoritat tens si demanes diners pel teu propi finançament? Això ha de funcionar al revés. Tu has de generar diner i tu has de finançar les entitats de la teva societat civil. Aquest canvi de mentalitat ens cal. M'explico? Comentar-vos que quan faig referència al control efectiu del territori, aquest és un concepte jurídic que al final, com sempre passa, les entitats de la societat civil se'l fan seu, l'interpreten a la seva manera, i recordo ara fa uns anyets que en una entrevista al VilaWeb un company nostre, en Vicenç Partal, li va preguntar, escolta'm, i què podem fer a partir d'ara? I ell, amb tota la bona intenció, va respondre, doncs ara només ens queda ocupar les infraestructures, ocupar la seu de govern, aturar el país, aturar l'economia, indefinidament fins que el món ens reconegui.
Mare de Déu del cel, perdoneu, no és això el que s'ha de fer. Això és un tret al peu, és a dir, ho pots fer, si tu vols ho pots fer, però és que l'endemà et trucarà la SEAT, dirà, escolti'm, vostès facin el que vulguin, però aquí estic perdent 84 milions d'euros cada dia. L'endemà trucarà al front una patronal o un sindicat i dir, escolti'm, nosaltres 2 dies de vaga general l'aguantem, però això no és. És a dir, això no és el control efectiu del territori. El control efectiu del territori no és posar una paradeta de castanyes i de moniatos a cada rotonda. Amb això estàs mobilitzant a la gent, d'acord, està bé, però això no és el control efectiu del territori. I jo sempre explico l'anècdota del president Pujol, quan va accedir a la presidència de la Generalitat de Catalunya, cap allà a inicis dels 80, que un dia hi va haver una associació veïnal que van organitzar una manifestació davant del Palau de la Generalitat perquè reclamaven millores en el clavegram i en l'enllumenat públic, coses que no eren competència de la Generalitat. I en Jordi Pujol tenia en Lluís Prenafeta al costat i li deia, ostres, jo què en sé d'això, no tinc pressupost, no tinc competències i la gent s'està manifestant davant del Palau de la Generalitat com si nosaltres tinguéssim la culpa d'aquesta situació. I en Lluís Prenafeta li va dir, tranquil Jordi, el millor que et pot passar és que la gent es manifesti davant del Palau de la Generalitat perquè així estan acceptant que això és un font de poder, estan acceptant la teva autoritat. Per tant, compte en manifestar-nos perquè cada vegada que ens manifestem, que protestem, estem legitimant l'autoritat espanyola. Si sortim al carrer a cridar els bombers seran sempre nostres, què fa l'estat espanyol? Recentralitzar els bombers. M'explico? Si l'Assemblea munta una pàgina web per consum estratègic, què farà l'estat espanyol? Fer-te-la tancar. Quan hi ha pàgines web que promouen el boicot a productes catalans, que l'estat espanyol mai tancarà. Per tant, no hem d'anar a un enfrontament entre una part de la societat civil contra un estat, sinó que hem d'anar a un enfrontament entre estats, sabent que un estat és embrionari, no té encara tot el reconeixement internacional, sabent que és un enfrontament il·legal, desequilibrat, però quan tu esdevens estat accedeixes a uns mecanismes que com a societat civil no pots accedir. I per això es tracta avui dia doncs, de donar-li la volta en aquesta situació. Et deixo la paraula. Molt bé, jo crec que hem d'estar molt agraïts, primer de tot, a l'Assemblea de Mallorca per la invitació i la possibilitat d'explicar, explaiar i aprofundir alguns conceptes que des de fa anys la nostra tasca és d'informar sobre el dret internacional, informar sobre les possibilitats i les vies de recurs que existeixen. En aquest cas jo parlaré poc de l'últim recurs que vam presentar gràcies al professor Desayas i hem d'estar molt agraïts a la personalitat, al carisma i l'empenta d'aquest senyor que tenim aquí, a qui jo tinc la fortuna d'haver conegut com a funcionari de Nacions Unides i esdevenir amics i col·laboradors en aquestes, diguéssim, batalles jurídiques que intentem dur a terme. Parlant, doncs, d'estàndards, al sopar podrem entrar més, per exemple, més en detall amb el caràcter innovador del darrer recurs, comunicació que vàrem presentar al Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals de les Nacions Unides, que era innovador perquè, seguint la línia que ja havíem presentat en els simposis que van tenir lloc gràcies a l'acollida que vam tenir aquí a Mallorca, que va organitzar el Cercle Mallorquí de Negocis, la nostra entitat germana, que van tenir molt de ressò, amb el vídeo sobre el dret d'autodeterminació damunt la taula, que crec que va ser magnífic, gràcies també a la participació directa del professor Desayas. Doncs vam continuar parlant, havíem parlat de l'article comú primer dels pactes que establia el dret d'autodeterminació de tots els pobles, sense excepció, que vam explicar,
en el segon simposi vam parlar del dret de tots els pobles de gestionar lliurement els seus propis recursos. Fixeu-vos que ens acostem a la problemàtica del dèficit fiscal, que és impressionant. Aquest recurs era innovador perquè ens vam concentrar en el paràgraf tercer de l'article primer, entre altres coses, que parla de la responsabilitat dels estats membres i encara més dels estats membres de Nacions Unides que també són membres de la Unió Europea. Us en recordeu que el mai ben ponderat senyor Borrell parlava del jardí dels drets humans de la Unió Europea. El problema és que ningú l'ha vist, aquest jardí, i menys els pobles com nosaltres dels països catalans. Val a dir que el recurs que vam presentar el vam presentar en nom de tots els països catalans, no només de Catalunya i del Principat, perquè l'argumentació era claríssima. Vull dir, ens vam centrar en 2 o 3 aspectes fonamentals que eren innegables. Un, la discriminació que patim, si tenim en compte el que s'aplica en l'estat espanyol en matèria de nacionalitats històriques, està perfectament clar que estem discriminats respecte a altres nacionalitats històriques, també respecte d'altres nacionalitats històriques en el context europeu, tenint en compte que som ciutadans europeus, ciutadans de la Unió Europea de nacionalitat catalana, tant al Principat com a Mallorca o fins i tot a València, els que s'hi retrobin. Llavors el que vam fer va ser donar una miqueta la volta a l'argument. Clar que podíem haver anat directament al Comitè de Drets Humans i dir no ens reconeix el Tribunal Constitucional el nostre dret de l'autodeterminació i amb això es podia parar l'argumentació perquè això ho deia tot. Si tenim en compte els pronunciaments del Tribunal Constitucional, que és, en definitiva, és un tribunal subordinat, supeditat a la jurisdicció europea, el pinacle de la qual es troba el Tribunal de Luxemburg, que el Tribunal de Luxemburg sí que ha reconegut el dret d'autodeterminació, a diferència del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, que no té jurisprudència, perquè ha reconegut la violació del dret d'autodeterminació del poble saharaui. Sí. Ha anul·lat un parell de vegades acords entre la Comissió Europea i el Regne de Marroc perquè violaven el dret d'autodeterminació del poble saharaui. Saharauis que eren ciutadans també de l'estat espanyol en el seu moment, que els va deixar de banda, els va deixar caure. Vull dir, nosaltres el que diem nosaltres és no només tenen l'obligació, segons l'article primer, paràgraf tercer dels pactes de drets humans i de la Carta de les Nacions Unides, tots els estats membres de la Unió Europea, sinó que, a més, si prenem el Tractat de Lisboa, el Tractat de la Unió Europea, l'article 2, engloba tots els drets humans i les mesures que s'han d'aplicar per fer-lo respectar. És a dir, el Tractat de la Unió Europea consagra, de fet, la jurisprudència de la Cort Internacional de Justícia en matèria del dictamen de Kosovo, de l'opinió de Kosovo. I això ho aplica el Tribunal de Luxemburg. Llavors vam agafar també l'article 9 del Tractat de la Unió Europea que prohibeix la discriminació entre els ciutadans de la Unió Europea. I això esdevé una qüestió ja que surt de l'àmbit de l'estat espanyol, perquè és responsabilitat de tots els estats membres de la Unió Europea que això no passi o trobar-hi remei. Hi ha l'article 7 del Tractat de la Unió Europea que preveu la possibilitat d'aplicar mesures contra l'estat membre de la Unió Europea que violi aquests drets. Això, evidentment, és la base de la nostra argumentació i entenem que hem d'anar més lluny perquè, repeteixo, ni el Tribunal Suprem d'Espanya, que violen constantment els nostres drets, començant pel dret d'autodeterminació i el dret a no ser discriminats, i el Tribunal Constitucional, vull dir, tenen la darrera paraula. La darrera paraula la té el Tribunal de Luxemburg. Entenem, doncs, que hem de trobar, a priori no tenim standing, no tenim legitimació, nosaltres, societat civil, per anar directament a Luxemburg. L'hagués tingut el nostre president del Principat a l'exili. La tindria el Parlament del Principat, que va declarar
la independència, perquè hi ha un aspecte que és molt interessant des del punt de vista jurídic, que és que, primer de tot, s'ha de dir, i no cal repetir-ho molt perquè esteu convençuts, estic segur d'això, no hi ha moltes situacions com la dels països catalans, des del punt de vista històric, des del punt de vista jurídic, des del punt de vista polític i sobretot des del punt de vista econòmic. No n'hi ha masses d'aquest estat, perquè evidentment amb tot el respecte per als kurds o per Còrsega, etc., que el tenim, però no hi ha molts de casos com el nostre. Vull dir que l'obligació d'intervenir ex officio de la Comissió Europea i de les instàncies europees és claríssima. Però és que, a més, si tens un Parlament que ha declarat la independència, encara que la suspengui, però que no està derogada, això crea una obligació en dret internacional per al fenomen del estoppel, contra factum proprium. El Parlament no pot, els partits que estan representats en el Parlament mitjançant eleccions imposades per un estat membre de la Unió Europea que està violent el Tractat de la Unió Europea, no poden ignorar la proclamació de la independència del Principat de Catalunya i, per extensió, dels Països Catalans. Això és un dilema obert que tenen i que seguirem utilitzant, ens seguirem enfonsant, i per acabar la conclusió que tenim, per sortir una miqueta de l'argumentació jurídica i enllaçar també amb l'argumentació econòmica i el que fem habitualment com a Cercle Català d'Anàlisis i el que voldríem fer col·laborant en el nou Consell de la República, si tenim sort, és que el que hem de fer és promoure el coneixement i l'empoderament de la gent de totes aquestes normes i estàndards per sortir de les fal·làcies que els hi expliquen, perquè el problema són que els hi expliquen fal·làcies, començant des de la mateixa Organització de Drets Humans de Nacions Unides. Són espuris les respostes que s'obtenen, però nosaltres insistirem, però el que és evident és que els ciutadans europeus de nacionalitat catalana, al Principat, a les Illes i els que vulguin a València, tenen prou arguments per actuar com a defensors dels drets humans en el context de la Unió Europea i, si s'escau, fer servir mesures d'insubordinació en tots els àmbits, però sobretot insubordinació contra aquest oprobi que és l'explotació colonial económica de que son víctimas. En los apuntes, que los tienen ahí y son relativamente técnicos, hay una serie de falsedades o de misinterpretaciones del derecho internacional que surgen en la prensa constantemente. Y aunque ya han sido rechazadas como vacías desde el punto de vista del derecho internacional, se siguen repitiendo. Esta tensión entre el derecho de los pueblos de autodeterminación, que es jus cogens, es erga omnes, es un derecho que todos los pueblos tienen, y desde luego el principio de derecho internacional, que es muy útil para la estabilidad, que es el principio de la integridad territorial. Ya yo en mi informe escribí: el principio de integridad territorial no puede utilizarse como pretexto para mermar la responsabilidad del Estado de proteger los derechos humanos de los pueblos que se hallan bajo su jurisdicción. El derecho de autodeterminación es un derecho reconocido por los pueblos como titulares del derecho, etcétera, etcétera. La Corte Internacional de Justicia, en su opinión consultiva, en el caso de Kosovo, párrafo 80 de la opinión consultiva, es muy clara que el principio de integridad territorial puede utilizarse exclusivamente externamente.
Es decir, se trata de un uso entre los estados, la relación entre los estados. Estado A no puede invadir estado B y anexar un territorio violando el derecho de la autodeterminación de ese pueblo. Pero un estado a su interior no puede decir, mis fronteras son absolutas y eternas y le voy a negar al pueblo que tiene derecho de autodeterminación a tener un referéndum completamente aberrante, rechazado por la Corte Internacional de Justicia, que le da la prioridad al derecho de autodeterminación sobre el principio de... pero ustedes siguen repitiendo eso. ¿Cuántas veces lo he leído con respecto a Turquía y los kurdos? ¿Y cuántas veces lo he leído con respecto a Erbil, a Irak y los kurdos, etcétera, etcétera? Otra cosa que es importante, que el gran Antonio Cassese ya hace años ya había dicho con respecto a la erga omnes que todos los estados tienen esta obligación de asegurar que este derecho de autodeterminación sea implementado, porque es importante para la paz y la seguridad internacional. Si no, van a haber situaciones que van a generar violencia. Y eso es un problema en África muy, muy agudo, y la prensa apenas se ocupa de África, no cuenta, ¿no? Pero la violencia en África y los problemas que tienen su origen en la autodeterminación que los pueblos no tienen, eso nos va a dar dolores de cabeza por décadas. Camerún del Sur no quiere tener nada que ver con Camerún del Norte. Son diferentes etnias. Y el problema con África es que la descolonización fue un desastre, porque la colonización ya fue el desastre, fue el pecado original, ¿no? Fue la división del mapa en líneas rectas, cortando los pueblos, cortando las etnias, cortando las religiones, etcétera, etcétera. Eso es algo que Naciones Unidas debió proactivamente, de oficio, haber tratado de resolver, cosa que no hicieron. Y los infelices Igbos y los Ogonis de Biafra mataron 2 millones, no te olvides. Eso la gente se le ha olvidado, pero yo fui, cuando yo estaba en Harvard, un amigo mío de Biafra tenía la habitación al lado de la mía. Y me acuerdo que durante esa guerra mataron 2 millones de Igbos y al mundo no le importó. Ahora, tú mencionaste la Convención de Montevideo. Yo en mi informe a la Asamblea General formulé 14 criterios para aplicar el derecho de autodeterminación. Y entre ellos está la Convención de Montevideo, y escribo lo siguiente: la secesión presupone la capacidad de un territorio de emerger como miembro funcional de la comunidad internacional. En este contexto, resultan pertinentes los 4 criterios que determinan la condición de Estado según la Convención de Montevideo: una población permanente,
territorio determinado, un gobierno y la capacidad de entrar en relaciones con los demás estados, cosa que Cataluña ampliamente satisface. El problema no está en que Cataluña no pueda ser un estado, desde luego que puede ser un estado. El problema es determinar de una manera civilizada, pacífica, democrática, qué exactamente quiere el pueblo catalán, sin manipulaciones, sin intimidación, etcétera, etcétera. Es decir, el referéndum es la mejor manera de saber lo que el pueblo quiere. Y desde luego, si hay un referéndum, hay que asegurarse también que no haya una inundación de fake news y de influenciar al pueblo para que voten de una manera como pasó en el caso de Escocia, porque yo pensé que Escocia iba a declararse independiente, pero hubieron tantas iniciativas de la parte de Londres para para muddle the waters, para confundir el mundo. Y claro, no progresó. Pero estos criterios son válidos igualitos que cuando yo los redacté en aquel momento. Y regresando a la queja que redactamos en su momento, aquí tengo yo la queja contra España, 31 páginas, la queja contra Francia, 21 páginas, al Comité de los Derechos Económicos, Sociales y Culturales, y algo completamente inaudito sucedió, que me sorprendió a mí, porque yo había sido por muchos años el jefe de peticiones. Es decir, todas las peticiones al Comité de Derechos Humanos, todas las peticiones al Comité de los Derechos Económicos, Sociales y Culturales, Comité contra la Tortura, Comité contra la Discriminación Racial, pasaban por mis manos. Y la función de la Secretaría es de registrar los casos y luego preparar una propuesta, un proyecto de decisión sobre la admisibilidad. No le compete a la Secretaría un derecho de no registrar un caso. Es completamente inaudito. Es la primera vez que veo que eso pasa. Y Dios sabe qué clase de presiones políticas habrá habido en la Secretaría, pero la Secretaría hoy en día no es la Secretaría que yo conocí. Yo tomé el retiro anticipado ya en el año 2003 para regresar al enseñamiento, porque yo era profesor antes de ir a Naciones Unidas y después de 25 años yo estaba mucho más contento como profesor que como funcionario. Que les explico una cosa muy simple. Cuando uno llega a jefe, el trabajo es aburridísimo. Todo el trabajo interesante lo hacen los P3 y los P4 y los P5. Cuando llegas más arriba, administración. Tienes que hacer los biennial budgets, es decir, el presupuesto. Odio eso. Yo soy jurista. A mí, ¿qué me importa el presupuesto? Y eso, francamente, dije yo, tengo bueno el retiro, adiós, me voy. Y entonces me reciclaron como relator especial después. Pero lo que nos pasó con el Comité de los Derechos Económicos, Sociales y Culturales no nos va a pasar con el Comité de los Derechos Humanos, porque yo, desde luego, con respeto a la Secretaría, no le hablé a ningún miembro del comité, que los conozco. Yo les hablé después y me dicen, yo no sabía. Nunca me enteré que había un caso, porque la Secretaría no se los pasó, la Secretaría no lo registró. Es decir, es una falta gravísima de profesionalismo.
es un acto ultra vires. Pero eso pasa, y lo sé, porque yo, que era el jefe de peticiones en Ginebra, tenía una relación de amistad con la jefa de peticiones en la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. Así que yo con frecuencia la llamaba por decir, oye, me llegó este caso que tiene que ver con México. ¿Tú tienes este caso también? Porque no es posible tener ambos casos simultáneamente. Y entonces nosotros cambiábamos opiniones, ¿no? Y lo que recuerdo es que ella me dice que lamentablemente la Secretaría de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos era mucho más politizada que la nuestra y que habían casos que no se registraban. Es decir, esa acción ilegal, ultravires, de la Secretaría no es única. Es única ahora. Mientras que yo era jefe no hubiera pasado. Bueno, pasó una vez. Y yo por poco dimite al chico. Imagínate, y no miento, y es más, lo he escrito en este libro. Esa situación la describo aquí. Imagínate que encuentro yo una queja completa en el latón de la basura. Y entonces yo me informé. Y entonces llamé al individuo que la botó en la basura. Yo le dije, ¿cómo te atreves? Es una falta de respeto capital contra un ser humano que está buscando justicia, que se dirige a nosotros pensando que nosotros lo vamos a ayudar. Y tú lo botas en la basura. Si eso se repite, te boto mañana. Se lo dije así. Y Dios sabe si eso pasó en otras ocasiones y yo no me enteré. Pero es decir que un funcionario puede, motu propio, decir, no me gusta este caso, bótalo. Y eso básicamente es lo que nos pasó. Es decir, no me gusta este caso contra España, no se registra. Bueno, pero contra España y contra 8 estados. Sí, pero ahora, como lo vamos a dirigir al Comité de Derechos Humanos, donde yo tengo relaciones mucho más íntimas que con el otro, porque yo había sido el secretario del Comité de Derechos Humanos y los conozco personalmente, yo esta vez sí les voy a dar una copia. Conforme se presente el caso, yo le digo, oye, Rodrigo, léete esto. Y dime cuándo te informa la Secretaría que está registrado. Entonces se lo voy a dar a varios. Yo quería hacer una acotación que la hago en castellano para que le llegue bien al profesor. Algún día se escribirá la historia detallada de quién desbloqueó el caso presentado por la detención arbitraria de los políticos dirigentes catalanes que estaba planteada en Naciones Unidas y que estaba bloqueada. No digo más, y no hace falta decir más, lo dejamos aquí. Sí. Terminar con una cita de Willy Brandt. ¿Sabe que yo conocí a Willy Brandt? Yo viví muchos años en Alemania y fui profesor asistente en Alemania. Y cuando Willy Brandt recibió... Aquí hay gente muy joven que no saben quién era Willy Brandt. El canciller de Alemania, que fue un gran antinazi que peleó mucho contra el nazismo durante la Segunda Guerra Mundial desde Suecia, y luego fue el alcalde de Berlín. También el alcalde de Berlín cuando fue John F. Kennedy a Berlín, y luego cuando, hizo muchísimo por la reunificación de Alemania. En todo caso, cuando él recibe el premio Nobel de la Paz, dijo una frase que me
me gustó mucho y por eso lo usé en el informe de la Asamblea General, que ir a la guerra para evitar la libre determinación es la última irratio. Todo el mundo conoce la última ratio, pues dice, es la última irratio, es la irracionalidad total en vez de negociar, en vez de mediar. En todo caso, que en paz descanse Willy Brandt, él me caía muy bien. Bueno, gracias.